A 5 minuts per les 9 del matí, en Mariano comença a recollir porta a porta els infants que viuen a les Masies de Salo, a Sant Mateu de Bages. Des de fa més de 20 anys que recull els alumnes de pagès per dur-los amb el taxi a l'escola de Valls de Torroella. Després de 6 mesos sense el servei, dilluns va tornar, però amb mesures pel Covid aplicades en un protocol creat pel Consell Comarcal. Són l'ús obligatori de mascareta per tots els infants en el transport a partir de 6 anys, l'ús de gel hidroalcohòlic abans de pujar al transport, els alumnes tenen assignat un seient fixe durant tot el curs, els taxis i els autobusos han de desinfectar els vehicles tant abans com després de que els infants l'utilitzin. En el cas de que s'hagin d'esperar a la parada, que és el cas, han de mantenir la distància de seguretat. El Consell, però, no ha hagut d'ampliar la flota per garantir l'aforament. No hem hagut de fer ampliació de vehicles perquè la normativa de transport aquí a Catalunya permet l'ocupació dels vehicles de transport al 100%. Per tant, mentre s'utilitzi la mascareta, poden anar amb ocupació al 100% i no hem hagut de fer ampliació en aquest sentit. En Mariano recull a diari uns 7 o 8 infants d'unes 6 masies en una ruta de mitja hora. A les 9 menys 5, 9 menys 10, depèn dels dies com va. I llavors, pues, que començar a arribar al col·legi el just possible, però que no s'estiguin tanta estona fora. Un servei que facilita el dia a dia a les famílies de zones rurals, allunyades del centre educatiu. Doncs jo crec que ajuda perquè així els pares no han de fer tants viatges i poden treballar. I com els últims anys, un cop els nens i nenes arriben a l'escola, en Mariano s'acomiada fins l'endemà, però enguany la rutina canvia perquè ha de desinfectar el taxi abans de seguir fent més rutes.